Hola, què tal? Bona nit. De nou un dia avui marcat per l'estabilitat. Temperatures que no han sigut tan altes com les d'ahir, però encara han tocat els 25-26 graus a les comarques més centrals i de l'interior de la comunitat. Hem tingut presència de núvols alts que han deixat el dia no tan brillant com el d'ahir, una miqueta esmortit, una miqueta entrenyinyat de núvols alts, i tenim canvis a la vista, canvis que començarem a notar a partir de demà. Sembla que de vesprada podem tindre ruixats, alguna tornada en zones de l'interior. De tota manera, avui els mapes donen menys inestabilitat que els últims dies. Els últims dies donaven pluges prou generals. Sembla que ara quedaran restringides, concentrades a les comarques més interiors. I avui, només començant el dia, ja hem pogut notar canvis en el cel. Aquestes imatges que ens arriben des de Cullera, José Luis ens comentava que la temperatura mínima havia sigut suau, de 14 graus, la màxima de 20 graus. Això sí, el dia amb presència de núvols alts, que ha fet que les temperatures, l'ambient, fora més fresc, la mar tranquil·la, els vents fluixos de xaloc. De Cullera ens desplacem ara a una zona de muntanya de l'interior d'Alacant, al comtat, Gaianes. Imatges que es mostren com la mínima ha sigut més baixa, de 9 graus, la màxima al voltant dels 22 graus, presència de núvols alts, ja hi podem veure l'imponent Benicadell. I de cara a demà podria caure algun ruixat, però especialment caurà més a les zones de l'interior de València i també d'Alacant. Serà més difícil que afecten aquestes comarques de la muntanya nord d'Alacant. I acabem amb aquestes imatges de Xàbia, temperatura al voltant, la màxima dels 21 graus, la mínima dels 11, també en presència de núvols alts. Han sigut més compactes mirant cap al sud de la comunitat, els núvols que de moment no porten precipitacions, però ja són l'indici dels primers canvis. A les imatges del satèl·lit Meteosat podem comprovar com tenim un centre de baixes pressions que comença a gestar-se a la zona del Marroc, a la zona del Golf de Cadis, i ja avança núvols, de moment mitjans i alts, que no porten precipitacions, que també han arribat així a la comunitat valenciana. Són els núvols mitjans i alts, sobretot alts, que hem vist durant tota la jornada a la meitat sud de la comunitat, i que esta vesprada fins i tot s'han endinsat una miqueta a la província de Castelló, i ahí podem veure com els núvols ja són més actius a la zona del Algarve portuguès, a la zona de Cadis i fins i tot a la zona més central d'Andalusia, o comencen a caure les primeres precipitacions. Si fem un repàs fotogràfic al que ha sigut la jornada, al nord de la comunitat veiem el cel completament lliure de núvols, el vent, que encara primera de la setmana, primers dies de la setmana, bufava amb força, han calmat. Imatges de Benicàssim al litoral de Castelló. La segona imatge es mostra al port de Sagunt, la mar una miqueta alterada, núvols alts mirant cap al sud. A Sollana, aquests núvols alts, mitjos, cirrus fibratus. Imatges del Montgó, també ens comentava Andrés, que començava ja a intuir-se algun canvi amb la presència d'aixòs núvols adossats, encorats, al Montgó. Imatge de la vila, on Maria també es comentava que havien aparegut alguns núvols alts al llarg de la jornada i que això havia propiciat una lleugera baixada de temperatures. Les temperatures mínimes no estan o no han patit canvis, o fins i tot han pujat. Les més baixetes, al voltant dels 3 graus de Vilafranca, els 4 del Toro o també de Villena. A les comarques més centrals, temperatures entre 6, 7, 8 o 9 graus. I en punts de la costa, a les comarques més centrals de València i d'Alacant, les temperatures que no han baixat en tota la nit, des 10 graus a l'Eliana, a Bétera, a Bunyol, 11 graus hem tingut a Novelda i a Petrer. Junt a la costa, temperatures al voltant de 12, 13 o 14 graus, temperatures molt suaus que es mantindran o pujaran esta pròxima nit. En l'ampliació, en el canal visible, veurem eixos núvols alts com pràcticament dividien la península en dos, la meitat nord amb algunes boires a la zona del nord, però en conjunt el cel ras, i a la meitat sud presència de núvols alts. S'han vist més a la meitat sud de la comunitat valenciana, núvols de moment totalment inofensius, i ahí podem veure com progressen els núvols més actius. Vindrà a formar-se una borrasca, ara després ho comentarem en la previsió, a la zona del Golf de Cadis, i des del nord baixarà un embolsament d'aire fred que farà que l'atmosfera vagi a inestabilitzant-se. Un dia avui no estan marcat per la bonança, les bones temperatures, la calma meteorològica, com mostra aquesta imatge de Gandia, aquestes altres dues de Cullera, la de l'Estany de Cullera, o aquesta altra que es mostra el sol, com s'obria pas a l'horitzó, i es veu com la mar hi ha una miqueta de dents de serra mostrant-nos que estava encara un poc alterada fora de la protecció de la costa. Imatges de Xàbia, en començament de la jornada, més cap a l'interior, Bocairent, ja començaven a arribar eixos núvols alts des del sud de la comunitat, on d'ara els han vist des de primera hora del matí, també proper d'allí, imatges d'eixos cirrus fibratus a Benidoleig, imatge de Bétera, en començar el dia també en presència d'eixos núvols alts.
les temperatures d'avui han baixat lleugerament, però encara trobem valors al voltant de 25-26 graus a les zones més centrals i en zones de l'interior. Recorden que ahir les temperatures més altes van estar al voltant dels 28-29 graus. A les capitals, avui 21 graus hem tingut a València i Alacant, 23 a Castelló, també temperatures entre els 21 i els 23 graus a les zones més interior i només en les zones més altes de muntanya per damunt dels 1.000 metres a Castelló trobem valors per davall dels 20 graus. Un dia que mostren les nostres finestres a la ciutat de València com la mínima ha estat al voltant dels 13 graus, la màxima de 21 graus i tot i que s'ha vist la presència d'alguns núvols alts al llarg del dia, li ha estat bàsicament dominat pel sol. A Bocairent, imatges del començament de la jornada amb presència de núvols, repetim, de moment inofensius. Demà, aquestes zones podrien veure's afectades per la formació d'algun ruixat i fins i tot alguna tronada a les zones més interiors. I acabarem veient imatges de Cullera. Clara es comentava que este matí el cel està fins i tot una miqueta carregat en eixir el sol, però després han sigut núvols passatgers que han anat dissipant-se. I ara centrarem en la previsió, una previsió que comença ja a mostrar alguns canvis. Si recorden, aquest centre de baixes pressions que estava situada a la zona del nord d'Àfrica, demà es passeja per tot el ponent de la península, queda lluny de nosaltres. Nosaltres tindrem l'entrada de vents de xaloc, vents del sud, que mantindran les temperatures prou altes i aquestes franges de núvols afectaran sobretot el ponent, el centre i, com a molt de refiló, les zones més interiors de la Comunitat Valenciana. Les temperatures baixaran, tindrem el cel més ennuvolat, però encara es mantindran elevades. Vegen com eixe embolsament d'aire càlid arriba pràcticament a afectar tota França, tot el nord de la península, però al sud de la península i al sud es trobem colors més clares. Això vol dir que les temperatures en aquestes zones tenen tendència a baixar i, sobretot, hem de fixar-nos en aquest mapa que es mostra aquesta vaguada que es despenja per la zona de l'Atlàntic, abraçarà tot el centre i el ponent de la península i és el que donarà inestabilitat a eixa borrascada més situada al ponent de la península. De fet, el mapa de previsió de precipitació per demà de vesprada es mostra les taques més fosques en blau, les precipitacions més intenses a la zona de Galícia, d'Astúries, de Portugal, en algun punt d'Andalusia i de vesprada. Vegen, apareixen alguns núvols i algunes precipitacions a la Comunitat Valenciana. Amb aquestes condicions, demà precipitacions prou generals a tot el ponent de la península arribaran també a les zones més centrals amb alguna tempesta, temperatures més baixes, 21 a Sevilla, 21 també a Madrid, i de vesprada podem tindre les zones més interiors de la Comunitat Valenciana algun ruixat i alguna tronada, amb temperatures que també quedaran al voltant dels 20-21 graus. Esta pròxima nit tindrem presència de núvols que continuaran avançant de sud cap al nord, temperatures més altes, vents fluixos de xaloc o de llevant. Demà serà un dia que començarà amb alternança de núvols i clars. En algunes zones, núvols més compactes, en altres, més trencats. Temperatures sense canvis en començar el dia. Baixaran lleugerament les temperatures de vesprada just en el moment que començaran a créixer núvols en zones de l'interior de València i d'Alacant. Després també podrien progressar cap a Castelló, però serà més difícil que hi donin precipitacions. A les comarques més centrals també de vesprada podrien tindre algun ruixat o fins i tot alguna tronada molt puntual. Les temperatures sense massa canvis, amb tendència a baixar les temperatures més altes, voltant de 23-24 graus a les zones més centrals, a la costa 20-21 graus i per davall dels 20 graus tornen a quedar a les zones del nord i de l'interior de la comunitat. De cara als següents dies, sembla que divendres encarem cada setmana que serà molt variable, però encara tindrem més sol que núvols o almenys poques precipitacions i concentrades molt a l'interior. Les temperatures amb tendència a baixar, alternança de núvols i clars, però sense pluja al centre i al litoral. De cara a dissabte, sembla que serà un dia una miqueta més inestable, especialment la segona part del dia. El dia podria començar amb alternança de núvols i clars, de vesprada començarien a formar-se núvols en zones de muntanya, fins i tot podria quallar alguna tronada, en aquestes zones de l'interior bufaria el vent del sud-oest, les temperatures no patirien massa canvis, i de nou diumenge començarem el dia amb més probabilitat de precipitacions a les zones de l'interior i de vesprada, a poqueta nit, podrien també alguns ruixats afectar les zones més centrals del sud de València o del nord d'Alacant, perquè hi haurà un moment que el vent giraria a gregal. Per això ho confirmarem demà. Anem a acabar amb les imatges de la jornada, unes imatges que avui ens arriben des de Torrevieja, com sempre, de la mà d'Orxata Panac. Orxata Panac patrocina la imatge del dia. Thank you.
Orxata Panac ha patrocinat la imatge del dia. Per últim, recordar-los el guanyador, en aquest cas guanyadora del nostre concurs de dues entrades, del nostre sorteig de dues entrades per a visitar el Bioparc. El nom de la guanyadora ahí el tenen, Gemma Verdeguer. Ha de contactar amb nosaltres al nostre correu electrònic meteo@orachinet.com per fer-li arribar les dues entrades. És tot, que passen molt bona nit.